Hola, em dic Roberto i avui us explicaré tot el que he fet durant l'Espai Globalitzat 1. A continuació, el que podem veure és la plaça de la Vila, més coneguda com l'Ajuntament de Barberà del Vallès. En aquestes dues imatges podem veure l'Ajuntament d'abans, que només tenia unes quantes vegetacions com uns arbres o arbustos i unes quantes carreteres. Però ara hi ha moltes coses més, com un parc, molts bancs i moltes més carreteres que abans. I a més, hi ha una font amb moltes aixetes. En aquesta imatge el que podem veure és el bosc de Santiga en diferents anys. En la mà esquerra és el bosc de Santiga en l'any 1900, per a mà dreta és l'any 2000. Les comparacions que podem treure d'aquestes dues imatges és que en l'any 1900 estava tot recobert de cultiu, però en l'any 2000 ja hi havia algunes fàbriques i algunes carreteres. En aquesta imatge el que podem veure és un esquirol. Els esquirols són de mida petita, d'entre 38 a 45 centímetres de longitud. Les seves potes són curtes però fortes. Mitjançant les seves ungles corbades i afilades, s'agafa l'escorça quan salta d'un arbre a un altre. Són autèntiques acròbates. La cua l'ajuda a mantenir l'equilibri quan camina per les branques. En aquesta imatge el que podem veure és un ratolí de bosc. Els ratolins són mamífers rosegadors, d'uns 35 centímetres des del musell a l'extremitat de la cua, molt llarga amb cap petit. Musell punxegut, orelles dretes, cos gruixut, potes curtes, pelatge gris fosc, molt fecund i voraç. En aquesta imatge podem veure un pi blanc, arbre de fulla perenne que pot arribar als 20 metres d'alçada, tronc d'escorça grisa i blanca al feix, copa esclarissada, fulles molt primes i toves, en forma d'agulla disposades de dos en dos, i el seu fruit és la pinya. En aquesta imatge el que podem veure és un roure, arbre de copa àmplia, tronc llenyós amb esquerdes llargues i fulla caduca, tronc dret i curt i molt gruixut en exemplars aïllats, amb branques gruixudes i una mica tortuosós, escorça grisenca o blanquinosa, molt esquerdada i de tonalitat marró en els exemplars vells, i el seu fruit és la gla. Jo he agafat aquesta imatge perquè crec que és important, perquè aquí la monitora ens està explicant tot el recorregut que farem durant tota la sortida. Aquesta és la meva cadena tròfica. La primera imatge és una àguila mercenca, que l'àguila mercenca es menja a la serp d'escala. La serp d'escala es menja al ratolí comú i el ratolí comú es menja als fruits. Ara us posaré les 3 coses que has de fer per conservar el bosc. La primera és evitar talar tants arbres, la segona és no tirar brossa al terra i finalment evitar passar amb vehicles per la contaminació. Aquí ha acabat la meva presentació, espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per escoltar-me.